Què tal està? Molt bona vesprada, salutacions. Avui hem traslladat la entrevista a un punt de la comarca, al municipi de Bellreguard. Anem a intentar localitzar en la comarca també les notícies que creguem interessants. I per allò hem citat el primer edil, el primer regidor del poble, el senyor Àlex Ruiz. Senyor alcalde, molt bona vesprada i gràcies per atendre la cridada del grup Ràdio Gandia. Moltes gràcies a vosaltres per vindre fins a Bellreguard. Evidentment, la primera pregunta és òbvia. Com està la situació general de la pandèmia al poble? Bé, ara, com de manera generalitzada també a la resta de la comarca i a la resta de l'Estat, és una situació ja més normalitzada, no? En aquests moments tenim un acumulat de 428 persones infectades i un total de 11 casos actius, no? Llavors, si comparem aquestes xifres amb el màxim que hem arribat en aquestes primeres setmanes de l'any, que vam arribar fins a 116 casos actius, llavors és una situació ja més normalitzada, no? Encara que és una situació encara greu, que depèn d'un fil, no?, que això torni a esclatar, però bé, esperem que es mantinga en aquestes xifres i fins i tot baixen. Ha faltat molta gent del poble per causa de la Covid? Sí, malauradament també els Nadals ens han eixit molt cars, no? Nosaltres vam començar els Nadals amb dues persones que havien faltat per la Covid a Bellreguard durant tota la pandèmia i en aquestes setmanes hem arribat a 13 persones, no? Llavors, 11 persones que han faltat en aquestes setmanes de Nadal és una dada molt, molt, molt dolenta. Fa també cert temps vam llegir una crida que feia vostè de manera, creguem, desesperada a través del seu Facebook, sobretot dirigida als veïns i molt particularment a la joventut, perquè atengueren perfectament les indicacions que estaven donant les autoritats sanitàries. Per què va fer? Per què va recurrir a aquest mitjà? Doncs perquè, com sabeu, les xarxes avui en dia és aquella finestra on ens podem assomar i tot el món ens escolta, no? És un altaveu molt, molt important i teníem una situació extremadament greu, com li deia, vam arribar a 116 casos actius i, evidentment, la meva crida era a tota la població, no? A tota la població perquè es mantinguera el màxim temps possible a casa perquè evitant els contactes evitàvem la propagació del virus. I especialment em dirigia als joves perquè són els que detectàvem que ells continuen reunint-se, no? I no reunint-se d'una manera com ens dicten les mesures, sinó com, òbviament, tots hem sigut joves i el que volem estar és amb els nostres amics i les nostres amigues perquè en aquesta franja d'edat el nostre món es redueix a aquest àmbit, no? A aquest àmbit social. I el que més em preocupava és que quan la policia s'acostava a aquest grupeig per fer-los veure que havien de mantenir les distàncies i que no podien estar com estaven a la via pública i llavors eixien corrents, no? Eixien corrents, la majoria amb moto, que és amb el que es reunien, i evidentment això podia suposar un perill, no? Perquè s'endinsaven dins d'horts o s'endinsaven en zones especialment d'un polígon, que és un polígon que no està acabat, que és una obra tancada, privada, i podíem tindre alguna desgràcia, no? I llavors, en la situació de màxim contagi que teníem de la pandèmia i sumat a aquestes actituds, no sé, jo crec que no em va quedar una altra que fer aquesta crida, i no sols a aquests xics i xiques, sinó també als seus pares, no? I crec que va funcionar, crec que va funcionar perquè va haver una sensibilització que es va notar, no? Es va notar i així m'ho van fer saber tant la policia local com la Guàrdia Civil, que també actua al municipi.
I bé, afortunadament, eixa corba l'hem doblegada d'una manera important. De quina manera, en general, ha afectat la pandèmia a l'economia de Bellreguard? Doncs en termes generals, l'afecció és considerable, no? Tenim que tindre en compte que Bellreguard és un poble de 4.618 habitants, és un poble, el cinquè poble més nombrós de la comarca de la Safor, i que bàsicament tenim dues activitats importants, no? Com és el xicoter comerç i l'hostaleria, que justament són els sectors més afectats tant per la pandèmia com per les mesures que s'han pres per combatre la pandèmia. Llavors, fins ara, per exemple, en hostaleria n'hi ha dos establiments que han tancat, no? I me consta que altres estan afectats d'una manera important i, per tant, veurem en els propers mesos això que suposo, no? Perquè l'afecció és considerable. El comerç inclús s'ha menjat de nou a fer campanyes amb la firma de Acobell. Sí, tenim l'associació de comerciants de Bellreguard, que ara també són d'empresaris i professionals de Bellreguard, Acobell, que durant tota la pandèmia hem estat al seu costat i se'n van pres diverses campanyes de difusió i d'ajuda, no?, al xicotet comerç. I a hores d'ara està en marxa la que es diu Comerç Brutal, que de la mà també de la Unió Gremial, doncs, se van a fer un sorteig d'uns carros de la compra. Per això, per apropar a la gent, per incentivar a la gent que vagi a comprar el xicotet comerç. També han vingut altres ajudes, les del Pla Resistir. Quants diners ha rebut Bellreguard? Crec que ja s'han començat inclús a pagar les primeres ajudes. Sí, el que ens correspon a Bellreguard en el Pla Resistir, les ajudes que anem a entregar són 156.000 euros, un poc més de 156.000 euros. El pla per a presentar sol·licituds es va iniciar el passat 12 de febrer i esta setmana passada, divendres passat, vam fer el primer pagament a aquestes primeres sol·licituds, perquè la intenció de l'Ajuntament és ser ràpid, perquè sabem de la necessitat, i llavors anirem resolent setmanalment aquestes sol·licituds d'ajuda, no? Perquè entenem que quan la gent necessita els diners i quan més ràpid siguem, millor. Bé, m'agradaria també que abordarem altres qüestions. Anava a dir al marge de la pandèmia, però sembla que van estar molt relacionades. Bellreguard ha aprovat ja el seu pressupost per a 2021, 3.900.000 euros, si no recorde mal, on les partides dels projectes i de plans socials destaquen també en esta ocasió. Sí, lògicament són uns pressupostos que hem tingut que adaptar a la situació, no? A la situació d'ingressos, sobretot, de l'Ajuntament. I en aquests ingressos l'Ajuntament deixa de percebre al voltant de 80.000 euros durant l'exercici 2021, entre altres coses perquè l'hostaleria, per exemple, està exempta de la taxa d'ocupació de via pública. Per exemple, les matrícules, tant de l'escoleta o a l'escola d'adults, també es veuen reflectides i, per tant, n'hi ha una minva d'ingressos de l'Ajuntament que hem hagut de traslladar als pressupostos, no? I hem volgut mantenir totes aquelles partides socials que ja teníem, totes aquelles ajudes a les entitats, a les associacions municipals, i, per tant, això a mi me l'hem traslladat a la partida d'inversions que compta l'Ajuntament de fons propis, no? Si normalment en fons propis està l'Ajuntament una partida per a inversions de al voltant de 140-150.000 euros, per a 2021 tenim 30.000, no? Per tant, aquestes inversions directament fetes en fons propis, doncs enguany seran mínimes, no? Després en parlarem, si li sembla bé. També Bellreguard ha tornat a marcar un nou, diguem-ne d'aixa manera, rècord en el pagament als proveïdors municipals. L'altre dia el responsable d'Hisenda del seu ajuntament, Joan Marco, es felicitava per allò. Sí, això és una de les línies que ja es marquen en la legislatura passada, no? El pagament a proveïdors, perquè
Entenem que quan més ràpid siga l'Ajuntament en aquest pagament a aquelles empreses i professionals que ens presten els seus serveis, doncs millor estarà servit el poble, no? I per tant, es va marcar aquesta fita la legislatura passada i l'any mantesa en esta i a més en la situació que estem vivint. I en l'últim període de pagament estava al voltant de 6 dies, no arribava a 5,99 aquest període mitjà de pagament, perquè, com li deia, i més en aquests moments, la gent necessita cobrar. Parlàvem de que l'economia de Bellreguard es basa en el comerç i en l'hostaleria, però també en el turisme. Li sembla que ens traslladem a la platja i parlem d'allò? Com vulgui. Parlàvem al despatx del senyor alcalde de Bellreguard, Àlex Ruiz, de que el turisme també és important per a l'economia de la localitat. Ens trobem ja a la zona de la platja, una de les que no es va lliurar també dels efectes del temporal Glòria i on pràcticament l'Ajuntament ha hagut d'assumir gran part de les despeses per a que ens trobem ja una platja en aquestes bones condicions. Senyor alcalde, és així, no? Ha hagut d'assumir el consistori pràcticament la gran part de les despeses per a acondicionar la platja. Sí, així és. Vam tindre una primera actuació de la demarcació de costes just on ens trobem, a la Font de la Roda, i uns metres més cap al nord un altre abaixador que va ser arruïnat en un temporal posterior al Glòria que van tindre en el mes d'abril. Aquesta actuació es va dur per obres d'emergència, per la demarcació de costes, i la resta com una obligació complementària de l'Ajuntament ens hem de fer càrrec nosaltres, no? Al voltant de 440.000 euros que a hores d'ara tenim hem demanat diverses ofertes a diverses entitats bancàries per poder dur aquesta obra endavant, no? Que és la reparació de l'ampit del mur i també reposar totes aquelles instal·lacions que va desaparèixer i a més canviar la instal·lació elèctrica que està bastant danyada després de Glòria. El turisme quina importància té per al municipi? Té una importància fonamental, no? N'hi ha molta família que viu al llarg de l'any pues de l'hostaleria i de serveis que es presten en la platja i també, a més del lloguer de residències, no? D'habitatges per aquest estiu. Per tant, té una importància fonamental. No és específica aquesta importància del turisme perquè sobretot tenim molta vivenda de segona residència, però és fonamental per a moltes famílies del municipi. Es parla de que la Fira Internacional de Turisme de Madrid es traslladarà al mes de maig. No sé si Bellreguard, en cas de que poguera celebrar-se aquest esdeveniment, acudirà. Sí, Bellreguard sempre acudeix sota el paraigües de la Mancomunitat, no? Com li dic, Bellreguard és un municipi xicotet i per tant no tenim aquesta capacitat de promoció turística que tenen altres municipis de moltíssima més població i molts més mitjans i recursos que Bellreguard. Es deia fa una estona al seu despatx en què pràcticament el capítol d'inversions s'ha reduït a 30.000 euros en els últims pressupostos. En 30.000 euros, quines són els projectes més immediats que té previstos l'Ajuntament? En 30.000 euros ens dona per a molt poc, no? I d'aquests 30.000 euros, per exemple, ja hem fet una inversió de 10.000 en la compra de nova maquinària per a la pintura vial. Llavors, en aquesta quantitat ens dona per a ben poc i d'això m'agradaria també que fora conscient les veïnes i veïns de Bellreguard, no? Quina és la situació econòmica de l'Ajuntament, que no tenim deutes, la qüestió és eixa, però sí que tenim una economia molt justeta. Però sí que anem a fer unes inversions molt importants gràcies al Pla d'Inversions de la Diputació de València, no? Anem a fer una inversió de volta de 600.000 euros en, per exemple, unes obres que ja s'estan executant en l'Avinguda d'Alacant, a l'entrada del poble, en la carretera, com solem dir nosaltres, per a reposar tot el vial eixe que tenim
que ocupen diferents empreses que estava verdaderament molt danyat des de fa molts anys i per tant era una reivindicació històrica també dels empresaris que ocupen aquesta zona, no? És un vial que està al polígon industrial Velló i que les empreses no podien treballar amb normalitat amb la situació que es trobava. També, a més, anem a invertir en la compra de dos furgones per a serveis municipals perquè les que teníem ja eren de segona mà i tenen 30 anys i per tant les hem hagut de retirar, no? Perquè són inservibles, són dos furgones les que hem comprat híbrides perquè estem adaptant al municipi també a aquest canvi climàtic i adaptant-nos a aquesta sostenibilitat i per tant són dos furgones híbrides i a més dintre d'aquest pla d'inversions tenim així mateix en la platja la renovació de tota la xarxa de desguàs que hi ha a la platja i que, com sabeu, quan cauen quatre gotes se'ns inunda literalment la platja, no? Llavors anem a fer una inversió molt important així a la platja de vora 300.000 euros per millorar tota aquesta xarxa de desguàs i a més instal·lar noves bombes de desguàs que trauen aquesta aigua de pluja a la platja. I també dintre d'aquesta remunicipalització de l'aigua del servei d'aigua potable que anem a dur endavant l'any 2018, anem a renovar la xarxa de l'aigua potable de la plaça Espanya del carrer Mestre Burguete i anem a fer a més diverses actuacions de millora urbana en els carrers Colons, en el centre històric de Bellreguard i en el carrer València. Àlex, estem en una legislatura atípica. El poble de Bellreguard és molt fester, sempre ha tingut en compte qüestions com la cultura. No sé si arribarà el moment de poder desenvolupar algun esdeveniment dels clàssics que programa el poble en aquesta matèria. Sí, evidentment, com sabeu, Bellreguard és un poble molt fester i l'any passat ja es van suspendre el mig any moro, no? Que és un acte festiu que congrega a moltíssima gent, amb el que això va suposar, no? En ple confinament, en un poble fester que li suspenguen les festes que estan esperant, només acaba les festes del poble, estan esperant el mig any fester, llavors això va ser un colp important, no? Un colp anímic, evidentment. La Setmana Santa i després la suspensió de les festes del poble. Hem intentat tot el que hem pogut mantenir la programació cultural, la programació d'arts escèniques a l'era i a més aquesta participació de Bellreguard en el projecte cultural Barnasants, no? amb els concerts que vam tindre, que va obrir Quico Pi de la Serra i després els que hem tingut de Gemma Humet i Toti Soler i a més el que vam afegir de Pau Alabajos, no? Llavors, dintre d'aquesta anormalitat en la que estem vivint, este dissabte 6 de març, el proper dissabte 6 de març, si no passa res, reemprenem la programació d'arts escèniques a l'era amb una obra de circ, no? De circ contemporani de la companyia Ritmados i a més tenim programat ja també el primer concert del Barnasants de Carme Castellà per a encetar també aquesta edició d'enguany del Barnasants. Per cert, com està sent la relació amb els socis de govern del Partit Socialista? Bé, és una relació, entenc també, com qualsevol relació entre socis, no? És una relació normal, o sigui, personalment jo tinc una bona relació amb Joan Marco, però evidentment som partits polítics amb mirades diverses, no? I llavors el que és més important és que aquelles que ens uneixen han estat positives per a Bellreguard. I per cert, què li ha passat en el síndic de Greuges, que li ha retret que contestara a preguntes de veïns en valencià, quan li les feien en castellà? Però és que no és així. O sigui, el síndic de Greuges a mi me demana que conteste una queixa que havia presentat un ciutadà entre 600 més que presenten una queixa
perquè no estan d'acord en aquelles actuacions que es fan al passeig marítim de Bellreguard després de Glòria i sobretot per les meves declaracions, una, evidentment és una queixa que jo respecte molt, però evidentment cada un tenim el nostre punt de vista, no? I jo entenc que com a governant he de donar el meu. Per tant, és una queixa que en el seu moment es presenta a l'Ajuntament de Bellreguard en valencià. Llavors, jo havia mantingut diverses reunions amb les persones que representen aquesta plataforma veïnal i entenia que ja estava contestat, però així i tot hi ha un d'aixòs veïns que presenta una queixa dient que no, que se li conteste per escrit. Jo contesto aixa queixa per escrit, li contesto al síndic de Greuges en valencià, perquè entre administracions, evidentment, podem emprar la llengua que considerem. I, a més, cada ciutadà tenim un dret a utilitzar aquella llengua que considerem. Aquesta petició, en primer terme, la queixa que presenta el ciutadà en qüestió està en valencià a l'Ajuntament i és el síndic de Greuges que em demana a mi que li conteste a ell en castellà. I, evidentment, jo li dic que jo vaig a emprar la llengua que jo considere perquè és un dret meu. I llavors el síndic de Greuges, pues, en la seva contracontestació, pues, en recrimina que li conteste en valencià quan hauria d'haver-li contestat en castellà. Bé, aquesta és la situació que tenim, que una institució com la Sindicatura de Greuges prime el castellà i recrimina que una persona pugui utilitzar la llengua oficial i pròpia de, en aquest cas, el País Valencià, no? Que a més així no està recollit en l'Estatut. Bé, queda clar. Era l'última qüestió que volíem plantejar-li. Esperem que Bellreguard, igual que totes les afores, puga obtindre millors dades respecte a la pandèmia, que continuï produint-se aquest progrés davant dels casos de Covid, que la vacunació també tingui els seus efectes i que tornem a ser el poble que érem només fa 9 mesos. Moltíssimes gràcies per atendre, com sempre, Àlex, i haver-nos rebut així el poble. Moltíssimes gràcies a vostès i gràcies sempre per estar pendents de Bellreguard i del seu veïnat.